Dolorosa derrota a casa del Rec amb les Arcaldes. Una derrota que repeteix el guió de sempre aquesta temporada. Bon joc calderí, nombroses ocasions per marcar i mantenir l'avantatge, però al final derrota per la mínima. Els calderins van sumar diumenge la cinquena derrota de la temporada davant el Finques Prats Lleida, caient a casa per 3-4 en un partit on es van arribar avançant al marcador en fins a 3 ocasions i que els lleidatans van acabar emportant-se amb un gol quasi sobre la botzina de Nicolás Ojeda. La veritat és que estem bastant emprenyats, no? Perquè portem 8 jornades on crec que estem anant de menys a més, on estem jugant bé, i quan veus que els resultats no arriben, no? Al final crec que el Caldes no es mereix estar aquí i estic convençut que al final de la Lliga estarà on toca estar, però bueno, en aquests moments complicats fa ràbia, marxes emprenyat a casa, però bueno. Biel Pujades obria la llauna 8 minuts pel descans, enviant el partit a la mitja part amb un resultat que feia justícia al que s'havia vist a la pista, però massa curt per respirar tranquils. Sergi Folguera empatava només començar la segona meitat, tot i que el mateix Pujades tornaria a avançar els calderins passats 6 minuts d'aquest segon temps. Només 4 minuts més tard, Ojeda empatava de nou. I a 10 pel final, Ballar faria pujar un esperançador 3-2. L'empat de Moncusí només 20 segons després i el definitiu 3-4 d'Ojeda a 40 segons pel final van acabar decantant la balança pels lleidatans. L'equip va tornar a evidenciar problemes en la finalització. Bueno, jo penso que això de materialitzar les ocasions és ja un problema que estem tenint des del principi de temporada perquè estem portant pocs gols i crec que estem materialitzant poc. El que passa que estem generant, al final, o sigui, això genera tranquil·litat, no? Al final veure que generes i que estàs arribant, el problema és que ens hem d'enfocar en això, que s'han de marcar, perquè al final quan perdones és el que acaba passant, però sí que és veritat que aquest partit tant podia haver guanyat el Lleida com nosaltres, però bueno, també jo volia que es quedés a casa, no? Com pot ser? Una derrota dolorosa davant un rival directe i que deixa el Rec amb les Arcaldes a la zona baixa de la taula de la Parlem Hoquei Lliga.